En aquest vídeo parlarem de literatura, en concret d'aquest llibre, El foc de la nit, escrit per Antoni Villalobos i, almenys en aquesta edició que tinc entre les mans, conté il·lustracions de Marta Balaguer. Aquest llibre el vaig llegir quan era un nen petit. De fet, aquest llibre, si el veieu, si el llegiu, és un llibre que està clarament dirigit a nens petits. Més que un llibre, és un conte que conté, que és bastant curt, almenys en aquesta edició té 90 pàgines, i que és curtet. Trobo que és molt fàcil de llegir, als petits de la casa els agrada molt llegir, així que jo crec que, en la meva opinió, que si voleu que els vostres fills petits s'iniciïn en el món de la lectura, aquest és un bon llibre per a aquest objectiu, per fer que els nens petits llegeixin. De què va aquest llibre? Doncs mira, resulta que aquest llibre és un Tim, el protagonista és el Tim, que és una cadernera que viu amb els seus pares enmig del bosc, tranquil·lament, i tenen una vida normal i corrent com qualsevol altra cadernera. Quan de sobte, un dia, o més aviat una nit, apareixen un grup de ratpenats de gran tamany que agafen els seus pares i es tanquen en una cova perquè se'ls volen cruspir. I bàsicament l'aventura narra en què el Tim haurà d'anar al Bosc Negre a trobar el foc de la nit. De fet, aquí veia el títol, Foc de la nit. Haurà de trobar el foc de la nit al Bosc Negre per així poder, d'alguna manera, atacar ratpenats i alliberar els seus pares. Durant aquesta aventura, en Tim es trobarà amb la Nocti, que és una coca de llum. Resulta que enmig de l'aventura el Tim li agafa gana i es vol menjar la Nocti, però la Nocti el para al temps i l'avisa que està enmig d'una trampa per a ocells i el salva de vida. I bàsicament s'inicia una bona història d'amistat entre en Tim i el Nocti, i la Nocti l'ajuda a trobar el foc de la nit. O sigui, la Nocti l'ajuda a buscar el foc de la nit. I bàsicament aquí tracta la història. Jo crec que és un bon llibre per als nens petits, perquè els nens petits s'inicien al món de la lectura i trobo que és interessant. I bàsicament, aquí acaba el vídeo. Jo trobo que és un bon llibre, el vaig llegir diferents cops quan era un nen petit i és interessant. I aquí ja fins al pròxim vídeo.